sap la lluna? Sabrà formatge? Sabrà pastís? Sabrà poma? Sabrà plàtan? Sabrà meló? No, no, no! No teniu ni idea! Per a saber-ho hem de parlar amb els animals del conte. Soc la tortuga i no t'ho vaig a dir. Soy elefant i no te lo vaig a dir. Soc la xirafa i no t'ho vaig a dir. Soc la zebra i no t'ho vaig a dir. Soc el lleó i no t'ho vaig a dir. Soc la rabosa i no t'ho vaig a dir. Soc el mono i no t'ho vaig a dir. Soc el ratolí i no t'ho vaig a dir. Soc la lluna i no t'ho vaig a dir. Sabeu per què? Perquè heu de llegir el conte!